Després de més de 60 anys de conflicte, Colòmbia viu en aquests moments un procés d'esperança per la implementació dels acords de pau signats pel govern de Colòmbia i les FARC-EP l'any 2016. També per la implementació del procés pau total, que implica que a partir d'ara el govern intentarà arribar a acords amb l'Exèrcit de Liberació Nacional per la seva desactivació i també pel desarmament d'altres grups militars i paramilitars. Malgrat això, l'estat colombià ha de continuar avançant per mitjà de mecanismes com la Comissió de la Veritat. A les víctimes se'ls ha de garantir la veritat, la justícia i la reparació, i que tinguin les garanties que no hi haurà impunitat. El cas de Colòmbia és un de tants exemples on es demostra que la pau positiva ha de prioritzar la veritat, la reconciliació i la memòria per damunt de la impunitat. I la societat civil hem de vetllar perquè així sigui.